per a disfressar-se en una data tan assenyalada on tot val per tal de passar-ho bé. Xiquets i majors van compartir este cap de setmana la il·lusió per les carnestoltes amb disfresses i passacarrers. Les nostres càmeres van visitar el Col·legi Martínez Beiber de Xàtiva, on els escolars van preparar xarangues, ninots i activitats al pati de l'escola, i on el rei i la reina van fer el seu discurs. Estem molt contents perquè quasi tots els xiquets i xiquetes han fet cas del que els hem ordenat. Com a representants del Carnestoltes d'aquest any, volien que s'ho passareu molt bé. Que les disfresses tan variades que cadascú d'aquest any ha elegit ens ajuden a comprendre i a fomentar que el més important és participar i passar-ho bé. Que amb la cremada del ninot del Carnestoltes s'eliminen totes les coses roïnes que aquest any hem tingut i desapareguen les injustícies, les guerres, la violència, la fam i altres desgràcies al nostre món. Per a finalitzar, demanem un fort aplaudiment per a tots i desitgem que el proper any siga molt millor i tornem a passar-ho molt bé celebrant el Carnestoltes. El passacarrer va ser el que més èxit va tindre en tota la vesprada. Els mestres anaven vestits de pirata, mentre que la majoria dels xiquets van triar vestits que recordaven els personatges de ficció més famosos, com Spider-Man o Blancaneus. També es podien veure altres vestits de sevillanes, mariners, vaquers, policies, egipcis, cavernícoles i zombis, per no parlar de morts, indis i flors. Això està a tope, els pares, han vingut tots els pares de tots els xiquets s'han disfressat. Avui el que han fet ha sigut de bon matí seguir l'ordre que havia donat el rei i la reina, que era vindre tots en la cara pintada amb un peixet, i esta vesprada, tots disfressats, hem fet el passacarrer per tot el barri i tots els pares han acudit, ningú pare a faltar, pares, iaios, mamres, germanets, i així el pati està tot ple i els xiquets estan gaudint de la festa del Carnestoltes, que s'encanta. Però les carnestoltes no es celebraren només als centres educatius, perquè les associacions